Hi ha coses que no poden canviar d'un dia per l'altre, però en el dia a dia n'hi ha moltes que sí que poden fer un entorn més accessible. No calen fórmules màgiques ni grans gestos. Sovint és més senzill del que sembla. Anticipar, explicar, flexibilitzar, reduir barreres i oferir alternatives. Són accions que marquen una gran diferència i quan tenim en compte el col·lectiu autista i fem l'entorn més accessible, el fem millor per tothom. Perquè el que fa la diferència no és màgia. Són suports. Un espai nou, sons inesperats o estris desconeguts poden generar molta tensió. Juntament amb no saber què passarà, provoca molt estrès. Abans de dur a terme una acció, explica-m'ho. Per exemple, mostra'm una seqüència d'imatges del que passarà. Entendre pas a pas què em faran i quins són els elements que em trobaré ajuda a tranquil·litzar-me. I t'estires y poso las manos a la panxa y abro la boca. Quan coneixem el procés, desapareixen moltes pors. Saber què vindrà després ajuda el cos a relaxar-se. I una situació molt complicada pot convertir-se simplement en una experiència més. Seguint la seqüència visual, entenc què he de fer i m'assec a la butaca de la dentista amb tranquil·litat. No es malla, son suports. Dirigir-te a un lloc, buscar l'adreça, sortir de casa i desplaçar-t'hi pot semblar una cosa senzilla, però quan tot és desconegut, els carrers, els sorolls, la gent que passa... Per a moltes persones autistes, la incertesa no és només un inconvenient, sinó que pot convertir un trajecte quotidià en un autèntic malson. Per això és important oferir estratègies d'anticipació. Quan anem a un lloc nou, saber abans com trobar-lo i com serà ajuda molt. Pots consultar les guies al mòbil o portar-les impreses. Anticipar com serà l'espai on vaig dona seguretat. Quan anar a un lloc nou deixa de ser una sorpresa darrere l'altra, arriba la calma. I allò que semblava difícil es converteix en una cosa molt més assequible. Seguint la guia, reconeixes el portal i entres tranquil·la. Saps a on vas. no es massa, són suports. A vegades no és la feina el que costa, sinó el soroll constant, la llum massa intensa o tot el conjunt d'estímuls impactant alhora. Allò que per alguns passa desapercebut, per altres pot ser esgotador, insuportable i dolorós. El soroll o la llum poden desgastar molt i petits suports fan una gran diferència. Adaptar l'entorn no és un privilegi, és facilitar que tothom pugui donar el millor de si mateix. Quan l'espai acompanya, la tranquil·litat i la concentració tornen. Per exemple, amb uns auriculars i la llum adequada es pot treballar i estar amb calma. No es magia, son apoyos. En un lloc nou, participar pot ser complicat. Estímuls constants i moltes petites decisions que s'han de prendre ràpid. Acompanyar també vol dir aportar eines perquè tothom entengui què està passant i prendre'n part. Amb suport podem participar i entendre millor les normes, el que hem de fer i el que s'espera de nosaltres. Quan el suport està present en les situacions del dia a dia, disminueix l'estrès i l'aïllament. Comptar amb un suport personal sovint transmet seguretat i facilita la interacció per a participar i gaudir temps de qualitat junts. No és màgia, són suports. Els suports formen part de la vida. Són el que sovint ens permet conviure, participar, formar part de la societat. No parlem de màgia, parlem d'equitat, de condicions i oportunitats. Tu pots marcar la diferència, trencant les barreres i sent el suport que portes. Tu pots marcar la diferència, trencant encara més barreres i sent el facilitador que promou el canvi. Sigues suport, sigues accessible. No és màgia, són suports. T'agrada la màgia, Cristian? Sí, però jo l'únic que faig per art de màgia és endevinar
Algun resultat del Barça al programa La Porteria de BTV. Tens raó. Et diuen Pitoniso Cristiana. Sí. Escolta'm, a veure si encertes aquesta. Saps quantes persones amb autisme hi ha a Catalunya? Ara m'agafes en fora de joc. Doncs mira, una de cada 81 persones del nostre país és autista. I tu saps quin és el problema? Ara sí que sóc jo el que està fora de joc. El problema principal és que molts cops no estem reconeguts oficialment com a col·lectiu. I això sí que ens deixen fora de joc. Què vols dir? Vull dir que si no reconeixen oficialment quan som, no poden tenir en compte les nostres necessitats. I en conseqüència, no ens poden oferir els recursos i els suports que necessitem. M'estàs dient que menys màgia i més suports, oi? Ah, exacte. Escolta'm, Cristian, no és per tallar-te el rotllo, però vols dir que no és de mala educació començar l'acte d'esquenes al públic i sense fer-los cas? Vols dir que això ja ha començat? Home, si tu i jo som els presentadors i tothom està en silenci, sospito que sí. Escolta'm, donem la benvinguda a tothom, Cristian? Podem aplaudir, podem aplaudir, un aplaudiment. Com deia el Cristian, benvinguts i benvingudes. Ens presentem. En Cristian Garcia ja l'ha introduït, és reporter del projecte TechVist i també és tertulià habitual del programa La Porteria de BTV. El podeu veure tots els dijous, el programa que dirigeix el Pitu Abril. I jo soc en Josep Maria Soro, soc periodista de TV3 i director del TechVist, que és un canal de televisió online fet des de la diversitat i per afavorir la diversitat. És un honor acompanyar-los en aquest acte. En primer lloc, us volem donar les gràcies a totes les persones que sou aquí i a totes les que, amb la vostra empenta, la vostra generositat i la vostra il·lusió, esteu fent possibles tots els actes que s'han organitzat en motiu del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. I gràcies a Aprenem Autisme, que aquest 2026 fa 20 anys que treballa defensant els drets de les persones amb autisme. Doncs molts anys per a les famílies, per a les voluntàries, per a l'equip professional i per a les persones amb autisme. Gràcies també a totes les institucions i entitats que il·luminen els seus edificis de blau. Doncs també gràcies a les entitats de l'autisme, a les empreses que fan aportacions econòmiques i un agraïment especial al despatx d'advocat Quatre Cases per posar en valor la neurodiversitat i per acollir-nos un any més en aquest magnífic auditori de l'Avinguda Diagonal de Barcelona. Tot seguit ens dona la benvinguda Maria Lérida, advocada de Quatre Cases i mare d'un nen amb autisme. Endavant. Endavant. De nada. Bien, seré breve. Yo trabajo en Quatre Casas, soy abogada de este despacho desde hace 18 años y más o menos. Y nada, estoy aquí para daros la bienvenida y para dedicar unas breves palabras sobre todo a Aprenem Autisme y a todas las familias. Es un honor y un privilegio daros hoy de nuevo la bienvenida a este auditorio de Quatre Casas para celebrar el acto institucional promovido por Aprenem, a 2 días del Día Mundial de la Concienciación sobre el Autismo y bajo el lema este año de 20 años después, de los titulares a la realidad. Me ha gustado bastante el lema, de hecho. A ver, por 3er año consecutivo nos reunimos aquí con un propósito claro y urgente, reflexionar de forma conjunta sobre la realidad de las personas con autismo y sus familias y reafirmar nuestro compromiso en la lucha por el reconocimiento y el ejercicio pleno y real de sus derechos. El lema de este año nos invita bastante a echar un poco la vista atrás y cuestionar y confrontar nuestra realidad actual. Si bien es cierto que se ha ido avanzando a lo largo de los años en el reconocimiento de los derechos de las personas con autismo, creo que todavía nos enfrentamos a algunas barreras que impiden que estos mismos derechos se traduzcan en acciones concretas y efectivas. Aprovecho, y ahora viene un poco de cuña publicitaria sobre el despacho. En Quatre Casas estamos procurando contribuir al progreso y a la mejora social de nuestro entorno por medio de nuestros conocimientos, actividad y recursos, con especial foco, evidentemente, en el acceso a la justicia y en el desarrollo y consolidación del Estado de Derecho. Tenemos algunos servicios legales pro bono, hay una fundación Quatre Casas que ayuda bastante a todo este
propósito, y luego hay bastante apoyo a nivel institucional y de la casa pues con algunas iniciativas sociales, como puede ser, por ejemplo, el evento que estamos organizando hoy aquí. Además, como novedad este año, en Cuatro Casas hemos puesto en marcha un programa que se llama Programa Iguales, que lo hacemos en colaboración con la Fundación Eurofirms, y es una iniciativa diseñada sobre todo para ofrecer asesoramiento a todos los profesionales y colaboradores del despacho, tanto en España como en Portugal como en Latinoamérica, que necesitan un poco de ayuda o asesoramiento y acompañamiento en la tramitación o renovación de certificados de discapacidad. Nos dimos cuenta que era algo que se podía ofrecer el servicio internamente en el despacho y lo estamos moviendo bastante. Y eso es una de las novedades de este año. Pero bueno, hoy vuelvo otra vez a lo importante. Es un día para recordar que el verdadero reconocimiento de los derechos no se limita a palabras, leyes o documentos. Ese solo es el inicio y ahí es donde yo sobre todo estoy más presente, pero el verdadero reconocimiento se demuestra con acciones, se demuestra cuando garantizamos de forma efectiva el acceso a una educación inclusiva y de calidad para los niños con autismo, se demuestra cuando proporcionamos suficiente apoyo y recursos adecuados a las familias y se demuestra cuando eliminamos esas barreras que impiden a día de hoy todavía la participación plena en la sociedad y en el mercado laboral. Creo que este evento es una oportunidad excelente para que todos nosotros, como individuos y como sociedad, reflexionemos sobre nuestro papel en la promoción de la inclusión y la equidad. Es una oportunidad para escuchar en directo las voces de grandes profesionales en la materia de las personas con autismo, de sus familias, aprender de sus experiencias y poder trabajar juntos en la construcción de un futuro próximo donde los titulares y la realidad puedan encajar. Y por último, y ya acabo, quiero expresar mi más sincero agradecimiento a todas las personas y organizaciones que hacen posible este acto cada año, a los profesionales dedicados que trabajan incansablemente en apoyo de las personas con autismo, a las familias que día tras día demostramos valentía y resiliencia a nivel extraordinario y a todas las personas presentes hoy aquí por el compromiso y la solidaridad. Os invito a todos a participar activamente, a compartir ideas, a contribuir al diálogo que nos llevará tarde o temprano, espero que más temprano que tarde, hacia un cambio real y significativo. Gracias por estar aquí hoy y gracias por vuestro compromiso. Gràcies, Maria. Tot seguit intervé Montse Heredia, presidenta d'Aprenem Autisme. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte institucional d'Aprenem Autisme. Vull començar saludant i agraint especialment la presència de les personalitats de l'àmbit de l'administració i la recerca. Gràcies per ser avui aquí i per la vostra implicació. Aquest 2026, Aprenem Autisme compleix 20 anys. Permeteu-me també un agraïment molt sentit a les persones que m'han precedit en la presidència, com són Neus Pallerol, Maia Castanyer, Emma Lich, Martina Omedes i Lídia García. Sense la seva feina, el compromís i la perseverança, Aprenem Autisme no seria el que és avui. Perquè darrere d'aquests 20 anys no hi ha només temps, n'hi ha persones, n'hi ha famílies, decisions difícils, cansament, esperança i molta perseverança. Mirar enrere no és fàcil, però és necessari, sobretot per preguntar-nos si tot el que s'ha avançat en lleis i estratègies ha arribat realment a la vida quotidiana de les persones autistes. Quan van començar, moltes coses ni tan sols es plantejaven. Per accedir a una beca educativa era imprescindible un certificat de discapacitat, abans. No es parlava d'accessibilitat cognitiva ni d'atenció precoç com d'un dret exigible. L'autisme gairebé no formava part del debat públic. Simplement, no formaven part del relat. Avui, afortunadament, l'escenari és ben diferent. S'han aprovat estratègies, s'han anunciat recursos i l'autisme ha guanyat visibilitat. És un pas important i cal reconèixer-ho. Però també sabem que una estratègia no canvia una vida si no s'aplica.
si no es finança de manera estable i si no s'avalua amb rigor. 20 anys després, des d'Aprenem Autisme, continuem treballant amb el mateix objectiu, que allò que està escrit en un document es converteixi en una realitat tangible. Que els drets no es quedin en declaracions d'intencions. Tenim eines legals que ens emparen, però la realitat encara és desigual. Massa sovint, l'accés als suports educatius, als recursos per a la vida adulta o a una inclusió real depèn del territori on vivim. I això és profundament injust. El problema no és que faltin lleis, sinó que moltes vegades no s'apliquen. I quan no s'apliquen, generen discriminació. No una discriminació teòrica, sinó quotidiana, silenciosa, acumulativa. Parlem de barreres. És una barrera esperar anys per obtenir un diagnòstic. És una barrera no rebre atenció precoç quan més pot ajudar. És una barrera no poder estudiar en un centre ordinari perquè no està preparat. O és una barrera entrar en una consulta mèdica sense que ens entengui les necessitats sensorials d'una persona. Voler treballar i no trobar una oportunitat real. Les barreres no són a les persones autistes, és a l'entorn social, als sistemes i en la manca de voluntat per adaptar-s'hi. De vegades es parla de l'autisme com si fos una realitat minoritària, però les dades en diuen tot el contrari. Per això, la visibilitat és fonamental. Només allò que es veu s'entén. I només allò que s'entén es respecta. Però la visibilitat per si sola no és suficient si no va acompanyada de polítiques públiques, recursos i un enfocament basat en els drets humans. Avui a Aprenem Autisme som 830 famílies, és a dir, més de 2.400 persones, i conjuntament amb entitats que avui seran presents com Asperger New Life, Fundació Friends, Associació Espectre Autista Asperger Catalunya, Especialistern Espanya, són molts milers. Som una xarxa de suport, de reivindicació i de compromís. I després de 20 anys, a Aprenem, tenim clar que trencar barreres no és un gest simbòlic ni una campanya puntual. És una responsabilitat col·lectiva, perquè una societat accessible no és només millor per a les persones autistes. És una societat millor per a tothom. Moltíssimes gràcies. Ens plau donar-li la paraula a Marta Villanueva, regidora de Salut, Persones amb Discapacitat i Estratègia contra la Soledat de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, molt bona tarda. La veritat que em fa especial il·lusió estar en un acte com aquest, un acte on posem en valor aquesta trajectòria de 20 anys d'Aprenem Autisme, un aliat indispensable de l'Ajuntament de Barcelona. Abans de tot, també volia agrair a la seva presidenta, la Montserrat Heredia, per convidar-nos, per acollir-nos, a la resta d'autoritats que avui ens acompanyen, la senyora Carme Esquirol, la senyora Glòria Gálvez, a la Maria Lérida també, per formar part també de la Junta i per acollir-nos en aquest auditori fantàstic. I deia que avui em fa especial il·lusió compartir amb vosaltres aquesta tarda de celebració, però també de visibilització, perquè aquí jo crec que el que avui està fent Aprenem Autisme i també d'altres entitats que participaran posteriorment amb aquestes taules rodones és precisament parlar-ne i visibilitzar de l'autisme, que l'autisme, si segurament recordem el que passava 20 anys a com estem ara, hi ha hagut una trajectòria molt potent i molt ben acompanyada, i això és gràcies a la tasca que han fet entitats com Aprenem. Perquè quan parlem de diagnòstic precoç, abans crec que era la presidenta o l'Anna que em feia referent, de Maria que feia referència, quan parlem de diagnòstic precoç, quan parlem de que són suports i no màgia, que algun dels protagonistes i les protagonistes del vídeo ens acompanyen avui, el que estem parlant és de la necessitat de suports precisament per construir
aquesta ciutat que cada vegada vol ser més accessible. Tenim un codi d'accessibilitat que fa 2 anys es va aprovar a la Generalitat de Catalunya. Tenim ara un termini i els ajuntaments, com és el cas de l'Ajuntament de Barcelona, per desenvolupar aquest codi d'accessibilitat que el que ens permet és fer aquesta mirada quan parlem de discapacitat. Abans, quan ens referíem a les polítiques de discapacitat, parlàvem només de la mobilitat reduïda. Ara, quan parlem de discapacitat, parlem de 360. I, per tant, vol dir adaptar tot el que fem a la ciutat a aquesta necessitat. I això vol dir incorporar millores per temes cognitius, incorporar millores que acompanyin, incorporar, en definitiva, suports perquè les persones puguin desenvolupar projectes de vida el més autònom possible. I això es fa també a les escoles, des de petits, quan incorporem, i aquí ens acompanya també avui la comissionada d'Educació, la senyora Marta Cendra, quan incorporem suports a l'aula, segurament n'hem d'incorporar més, però quan s'incorporen suports a l'aula el que estem fent és desenvolupar projectes de vida i carreres de nens i de nenes que poden desenvolupar amb aquesta anticipació, amb aquestes explicacions prèvies, poden desenvolupar la seva vida. I deia que per poder donar resposta i per poder desenvolupar aquest codi d'accessibilitat i com volem que sigui la nostra ciutat cada vegada més accessible, i no només des del punt de vista de la mobilitat reduïda, vam posar en marxa l'Oficina Tècnica d'Accessibilitat, que el que ens permet és incorporar totes aquestes mirades tan necessàries. De fet, treballem i col·laborem de manera estratègica amb Aprenem Autisme, que forma part de la xarxa de vida independent de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Treballem amb ells també per la guia que hem actualitzat, prestacions, ajuts i beneficis per les famílies a persones amb autisme, i per tant incorporem tota aquesta mirada a tots els espais i totes les àrees que tenim per desenvolupar des de l'Ajuntament. I en aquest camí de voler construir aquesta ciutat que ha de ser més accessible i que ha de ser, en definitiva, també més inclusiva, no ho podem fer sols. Això ho fem de la mà d'altres institucions, com pot ser la Generalitat de Catalunya, però de l'ajut i del suport indispensable que fan les entitats, en aquest cas Aprenem, fent tota aquesta tasca de visibilització, però no visibilització només, sinó també aquesta tasca de suport, de formació, d'acompanyament a altres recursos que hi funcionen. I aquí podem parlar, veiem la clínica, aquesta sala, aquesta consulta odontològica, com aquests professionals necessiten aquest acompanyament, aquest suport, aquesta formació específica per poder donar una atenció adequada amb infants i amb adults amb autisme, però també aquest trasllat, aquest acompanyament es trasllada a les escoles, es treballa a l'administració, es treballa i es trasllada a tots aquests espais de participació. Volia posar en relleu també, i jo crec que avui suposo que en parlarem, però de totes aquelles persones que han estat diagnosticades d'autisme arrel del diagnòstic també dels seus nens i de les seves nenes. Jo crec que això és rellevant perquè ens situa en una posició actual millor de la que vam tenir aquests adults quan eren infants. I per tant jo crec que ens situa en un escenari optimista d'acompanyament, de treball que s'ha fet al llarg dels anys, ens situa en un escenari de reptes perquè no som tampoc conformistes amb tot el que hem avançat i volem continuar avançant i, per tant, celebrem aquests 20 anys de visibilitat, de treball, d'una tasca important d'Aprenem Autisme i jo diria que per molts més acompanyant i fent suport també a la societat i a les administracions. Així que moltíssimes gràcies. Convidem ara a prendre la paraula a Glòria Gálvez, secretària d'Atenció Sanitària i Participació del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. És un plaer per mi avui acompanyar-vos en aquest acte en el que celebra els 20 anys i que parlem del passat, del present i del futur. Vull començar agraint a Connecta't a l'Autisme i a Aprenem Autisme l'impuls d'aquesta jornada, així com a totes les entitats professionals i famílies i persones autistes que des de ja fa anys feu possible que el debat social i institucional sobre l'autisme sigui cada vegada més madur, més informat i, sobretot, més compromès amb els drets de les persones.
El lema d'avui és especialment encertat. Parlar de passat, present i futur ens obliga a mirar enrere per reconèixer tot el camí que ja s'ha fet, però també a mirar amb honestedat allò que encara no hem resolt. Perquè, efectivament, els drets no avancen només amb declaracions, avancen quan es tradueixen en detecció adequada, en diagnòstics ajustats, en acompanyaments útils, suports continuats i equitat real al llarg de tota la vida. Justament avui llegia un article publicat al diari Ara que recordava una qüestió que s'interpel·la molt directament. Per cada 4 nois diagnosticats amb trastorn de l'espectre autista, hi ha aproximadament una noia amb el diagnòstic reconegut. I això ha obert durant anys un debat important sobre el biaix de gènere, la infradiagnosticació femenina i la necessitat de revisar com entenem, com observem i com diagnostiquem l'autisme. L'article també recull noves hipòtesis de recerca sobre possibles factors biològics, protectors, però insisteix encara en que som davant d'explicacions en construcció i que encara no estan fetes com a definitives. Crec que aquesta idea és molt valuosa per l'acte d'avui. Encara necessitem més coneixement, més escolta i més capacitat de revisar marcs que sovint hem donat per a bons massa aviat. I això no és només una qüestió científica, és també una qüestió de justícia, perquè quan el coneixement és incomplet, les respostes arriben tard, de manera desigual o no arriben a tothom igual. Des del Departament de Salut sabem que parlar d'autisme és parlar de diversitat, de trajectòries vitals molt diferents i de necessitats que no es poden abordar des d'una mirada única. Vol dir parlar d'infància, d'adolescència i vida adulta. Vol dir parlar de salut, però també de coordinació amb l'àmbit social, educatiu i comunitari. I vol dir, sobretot, assumir que qualsevol política pública que vulgui ser efectiva ha d'incorporar la veu de les persones autistes i de les seves famílies, no com un complement, sinó com una part imprescindible de la solució. Per això són tan necessaris espais com aquests, perquè ens permeten connectar l'evidència, l'experiència i l'acció. Ens permeten passar dels titulars a la realitat, transformar la mirada, transformar l'atenció i transformar els suports perquè siguin més accessibles, més personalitzats i més continus. Avui tindrem l'oportunitat d'escoltar reflexions expertes i també veus que ens ajudaran a aterrar què vol dir en la pràctica garantir suport al llarg de la vida. Aquesta és probablement una de les preguntes més rellevants que tenim al davant de la societat. Com fem que el reconeixement dels drets es converteixi en experiències reals de dignitat, d'autonomia, de participació i de benestar? I acabo reiterant el meu compromís com a secretària d'Atenció Sanitària i Participació amb una atenció més equitativa, més sensible a la diversitat i més construïda amb les persones i per a les persones. Encara ens queda camí per al futur. Només serà millor si el construïm de manera col·lectiva, des de la col·laboració i de l'escolta activa. Moltes gràcies per ser avui aquí i que tingueu un molt bon acte. I tanquem aquesta primera part de l'acte d'avui amb la intervenció de Carme Esquirol, directora general dels Serveis Territorials del Departament de Drets Socials i Inclusió de la Generalitat de Catalunya. Sí, moltes gràcies i bona tarda a tothom, regidora, secretària, presidenta i membre de l'entitat Aprenem. Moltes gràcies per mostrar-nos l'autisme, per fer-nos-lo entendre i sobretot per acompanyar-nos en el camí per garantir els drets a totes les persones. Com bé dèieu, les mares i els pares que teniu fills amb autisme sou realment resilients, perquè la vida no és gens fàcil per a vosaltres ni per als vostres infants. Per això m'ha agradat molt quan el sublema que heu dit, els drets no avancen amb declaracions, perquè és veritat. Fem molt sovint, des de fa anys, declaracions, lleis, normes, i tenim molts bons propòsits, i és cert, però podem viure
des del departament, nosaltres que també fem atenció a les famílies, podem viure la desesperació quan es demana un certificat de discapacitat i passen mesos per poder-lo obtenir, per quan veieu que no hi ha prou serveis per diagnosticar de forma precoç, per atendre, per acompanyar a les famílies i als infants que en aquestes edats primerenques necessiten dels màxims recursos per poder tirar endavant. I també perquè no hi ha recursos especialitzats quan aquestes persones es fan grans i han de viure la vida com qualsevol altra persona amb plenitud i amb el màxim de possibilitats. Això ho vivim, ho compartim i ens sap molt de greu i, malgrat les bones intencions, estem treballant veient que moltes vegades això no dona els fruits que volem, però continuarem i us voldria esmentar alguna de les actuacions que estem fent i tenim previst fer en el proper mes immediat. Per una banda, estem intentant fer, i dic intentant fer perquè està costant molt, un pla de xoc per les valoracions. Hem de revertir al màxim el temps que triguen tenir les valoracions, estem contractant més equips valoradors, estem introduint nous professionals en els equips, terapeutes ocupacionals, ja que no trobem metges, doncs com a mínim tenir altres persones que puguin fer la majoria d'aquestes funcions, evidentment sense prescindir de metges. Estem intentant desburocratitzar moltes de les seccions, modernitzar els sistemes d'informació que té el departament perquè sigui molt més àgil. I això esperem que en els propers mesos tingui ja una resposta. De totes maneres, garantir-vos que prioritzem al màxim els certificats dels infants, que aquestes són la nostra prioritat més absoluta, tot i així el temps, com veig algú que ho mostra pel cap, no és l'adequat i així ho reconec. També estem fent i estem esperant pressupost aquí, no ho esmentaré més que una vegada, però estem pendents de tenir un pressupost aquest any 2026 que ens permeti tenir els ingressos necessaris per poder tirar endavant molts projectes. Fins ara tenim un pressupost de l'any 2023 que no ens permet ni pagar el que està garantit ja al dia d'avui, no per fer increments ni per innovar. Però tenim un pla de trastorns de conducta que estem treballant amb el Departament de Salut i el Departament d'Educació perquè creiem que totes les principals actuacions que hem de fer han de ser integrades. Hem de treballar conjuntament des de diferents departaments posant la persona al centre i veient com podem ajudar en tots els àmbits. Els trastorns de conducta s'han incrementat molt darrerament, això ho veiem a l'escola ja, però sobretot ho veiem a l'adolescència. Aquí tenim moltes famílies que tenen moltes dificultats perquè no poden donar suport als seus fills i també alguns centres que no tenen professionals formats ni preparats ni amb el suficient nombre de professionals per fer-hi front. Aquest pla de xoc l'estem fent, el farem sobretot quan tinguem pressupost, però sobretot serà nous centres, noves places, nous professionals i més formació per tots els professionals. Amb la mateixa línia hem incrementat o hem fet un mòdul d'alta complexitat que permetrà als centres que acullen a persones, siguin centres diürns o centres residencials, poder tenir més professionals o més suport a l'hora d'atendre pacients complexes. I finalment, un tema que ens fa especial il·lusió i que el tenim a punt i només necessitem el pressupost, però també tenim diners de Fons Social Europeu, per tant, creiem que serà fàcil que el puguem dur a terme, és un servei experimental de CDIAP especialitat en TEA, que pugui servir per millorar l'atenció precoç i un diagnòstic àgil, que sigui especialment dissenyat i preparat per atendre els infants que poden tenir TEA i també que puguin ser un centre de formació i de referència per a altres professionals de CDIAPs. Aquestes són algunes de les mesures que estem preparant o que estem fent. Altres també les anirem fent i sobretot us vull agrair des de sempre a les famílies i als professionals d'Aprenem que estigueu amb nosaltres i que tinguem el vostre suport i que podem treballar plegats. Per tot això, moltes gràcies i feliç aniversari i que per molts anys puguem treballar plegats. Gràcies.
Dèiem abans, Cristian, que Aprenem Autisme fa 20 anys, aquest 2026, i estava pensant en el munt de coses que han passat en aquests darrers 20 anys. Fa 20 anys se'n parlava molt poc de l'autisme. És veritat, ara se'n parla una mica més. Se'n parla molt, però amb això no n'hi ha prou. Cert, perquè queda molt camí per recórrer i molta feina per fer, com acabem de sentir ara mateix. D'això ens pot parlar Amaya Hervàs, cap del Servei de Salut Infantojuvenil de l'Universitat de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. La doctora Amaya Hervàs té una llarga trajectòria en el camp dels trastorns del desenvolupament. Ha fet recerca sobre els diagnòstics de l'espectre autista i ha publicat nombrosos articles científics sobre els trastorns de l'espectre autista i els trastorns per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Tot seguit podem gaudir de la seva ponència titulada Autisme, passat, present i futur, reptes actuals i prioritats de país. Endavant. Endavant. Muchísimas gracias a Monse y a Aprenem por dejarme compartir, ¿no?, estos 20 años que cuando realmente piensas pasado, presente y futuro y repasas un poco la historia del autismo te das cuenta la edad que tenemos, ¿no? Porque yo llevo ya 35 años trabajando en el autismo, ¿no? Y cuando realmente piensas, ¿no?, dónde comenzamos, dices, pues hemos avanzado muchísimo, ¿no? Y bueno, yo un poco, he tenido que reducir las diapos, igual hay cosas importantes que me dejo, pero bueno, si no habrá un coloquio y podréis preguntar. Hablaremos un poquito del autismo, el concepto, de dónde venimos, qué tenemos, el futuro que necesitamos, retos en la actualidad y prioridad del país. No hace mucho, de hecho yo lo viví esto en Inglaterra, a principios del siglo XX el autismo era como una esquizofrenia infantil, no había remedio, es decir, y también en los años 60, tampoco tan lejos, pues hubo esta teoría, ¿no? Realmente a veces estamos viviendo en estos momentos gente que puede hacer muchísimo daño con sus teorías, ¿no? Y esta teoría de la madre nevera pues llevó a muchos niños con autismo que se separaran de sus familias. Y esto yo lo viví también en Inglaterra, es decir, una visita que tuve que hacer como residente, que todavía había estos colegios totalmente alejados, donde ellos estaban educados totalmente aparte de la familia. Es decir, que cuando realmente decimos que hemos avanzado muchísimo, ¿eh? Hay 3 personas que además, uno de ellos ha sido mi maestro, que ha sido Michael Ratter, que fueron vitales porque ellos sentaron los conceptos actuales que tenemos hoy en el autismo. Lorna Wynne fue una persona que era madre también de una hija con autismo, ella estuvo muy vinculada a la National Autistic Society, ella fue también la primera que introdujo en 1982 al inglés el concepto del síndrome de Asperger, y ahí empezó la investigación de lo que hoy pues, sabemos que es el grupo con síndrome de Asperger o TEA severidad 1. Mike Ratter, él se dedicó a la investigación. En los años 60 hizo su primer estudio de gemelos, donde él vio que el autismo era un espectro. Él estaba convencidísimo que había una base genética y vio que había enorme diversidad en los gemelos monocigóticos, que podías tener un niño sin lenguaje y con una severa discapacidad y un hermano brillante pero con síntomas de autismo, y él siempre, desde los años, de hecho, los instrumentos más importantes que utilizamos para diagnóstico HELAD y HELADOS los elaboró él en los años 80 y son totalmente actuales porque desde los años 60 tenía lo que luego reconoció el DSM-5 en el 2014 como trastorno del espectro autista y que es un espectro de severidad. Él también su gran objetivo fue demostrar que no era una esquizofrenia. Él lo demostró a través de sus estudios, como demostró que la discapacidad intelectual y el autismo no es lo mismo, a pesar de que coexisten. Pero la severidad muchas veces de la discapacidad intelectual va marcado también en el colectivo que tiene más dificultad
por los síntomas de autismo. Y luego Jutta Fritsch, todos salieron un poco del mismo sitio, Lorna y May Ratter del Moseley, y Jutta Fritsch también era contemporánea con ellos, y ella fue la que basó, o la que empezó un poco la teoría de mente y sobre todo la teoría de la coherencia central de cómo procesan la información, que es tan importante ahora, sobre todo en la evaluación de adultos y adolescentes, y definió la atención al detalle y la dificultad de integrar la información global. Es ella ahora, a su edad, quien está poniendo un poco la alerta en también si estamos diagnosticando un poco cosas que ella dice que no reconoce del autismo. Y creo que en cierta manera tiene razón en el sentido de que primero yo creo que el autodiagnóstico, que creo que cada día es más frecuente, yo creo que hay muchísima información en redes, hay muchísimo activismo por parte de personas de autismo, pero el diagnóstico no es cualquier cosa, va relacionado con una severidad, no por tener un síntoma, o ella también habla un poco del camuflaje como algo que todos hacemos y no seríamos desinhibidos si no nos adaptamos a las diferentes situaciones, y que realmente tenemos que reconsiderar que el diagnóstico tiene que estar basado en profesionales bien formados que evalúan, que al menos hacen algún tipo de evaluación y que, por lo tanto, nos aseguramos de que somos bastante estrictos. Estos son estudios que se han realizado en Cataluña, y yo un poco de las cosas importantes es que tenemos datos. Tenemos datos de cuántos niños, no tanto de adultos, porque yo creo que esto hay que mejorar muchísimo, pero menores de 18 años sabemos cuántos hay en cada territorio. Este estudio del que formamos parte también con gente del IMIN reflejaba 1,23% en 2017 y actualmente en 2022 de 1,13% de menores de 18 años con TEA en el servicio público. Y además aquí también vemos, no veo muy bien, pero hay un número, sabemos el número que van a tener discapacidad intelectual, que es alrededor de cerca de un 35%, y que aquellos que van a necesitar ayudas muchísimo más intensivas. Por ejemplo, el estudio de Tarragona que se hizo en escuelas ordinarias, pues la prevalencia de autismo aquí en Tarragona, con un estudio epidemiológico con entrevistas diagnósticas, fue de 1,5% a nivel en niños menores de 5 años y en edad infantil, en escuela primaria, alrededor de un 1%. Es decir, que lo importante es que tenemos datos. Estos son datos, el pico que hay, por ejemplo, desde los 5 hasta los 18 años en los centros de salud mental infantil y juvenil de diagnóstico, y luego vemos que desaparecen administrativamente. Ha habido muchos problemas para diagnosticar el autismo y esto es un drama, es decir, pierden el diagnóstico, cambian de diagnóstico por cambiar de recursos. También estos son los índices de hospitalización de trastorno del espectro autista, que está aumentando. Sobre todo el grupo que tiene más ingresos hospitalarios es el grupo de adolescentes y adultos jóvenes. Y otra de las cosas que llama la atención es que si en los estudios epidemiológicos hay 3 niñas por cada niño, a nivel de hospitalización hay 2 mujeres o adolescentes mujeres que se ingresan. Es decir, tenemos que contemplar que el género femenino tiene un TEA más grave, ingresan más, tienen más medicación, tienen muchas veces más comorbilidad. ¿Dónde nos encontramos en la actualidad a nivel de recursos? Pues no existe un modelo multidisciplinario de atención al autismo con profesionales exigiendo mínimos estándares de formación en autismo. Yo creo que se ha hecho mucho en los 20 años. Yo creo que desde el 2008 las instituciones estuvieron muy comprometidas. Hubo el Parlamento que pidió
en que se hiciera grupos de trabajo para mejorar la evaluación, diagnóstico. Salió el primer plan de atención al autismo en el 2012, se crearon unidades funcionales, se mejoró, creamos un grupo de 3 personas que formamos a los 47 centros de salud mental infantil y juvenil, y aquello mejoró muchísimo el diagnóstico. Yo creo que esto no se ha llevado a nivel de adultos. Creo que es más difícil, es decir, más fácil aquellos profesionales que trabajan con niños que detecten las alteraciones del desarrollo que aquellos que trabajan con adultos que no han trabajado en infancia y que les está resultando muy difícil incorporar el autismo en un cambio conceptual en que les cuesta, y esto realmente es un problema para el autismo. Una de las preguntas es por qué no se alcanza el plató de diagnósticos. Y dices, bueno, aparece en primera infancia, deberíamos detectar todos en infancia, ¿por qué no, decimos, se siguen aumentando en todos los estudios epidemiológicos? Pues solo menos de un 50% se diagnostican antes de los 5 años. Tampoco está claro por qué. Pero también es verdad que ha cambiado tanto la conceptualización. El MChat viene ya desde finales del siglo XX. El autismo no es lo mismo, 2/3 partes son personas con buenas habilidades cognitivas. Hemos identificado, hemos ampliado el espectro, pero también vemos mujeres que están cronificadas, hombres cronificados con problemas de salud mental que no responden a ningún tratamiento, y la base es que tienen síntomas de autismo. Muchos de ellos en primera infancia no han tenido problemas relevantes, es decir, nada que llamaba la atención ni a sus padres ni a los profesores. Luego, retrospectivamente, puedes identificar síntomas sutiles de autismo, pero también es verdad que no es fácil cuando tienes un síntoma sutil y es una persona que funciona, poner un diagnóstico de autismo, sobre todo si no cumple criterio. Una de las cosas que nos tendremos que reconsiderar es si necesitamos también nuevos instrumentos de screening, más basado en la cognición social y más basado en situaciones actuales. Tampoco hay unificación universal sobre si es mejor un cribaje universal, que es lo que va a ir Cataluña, o bien basado en peticiones de familias. Uno de los problemas es un aumento de diagnóstico, un aumento también posiblemente de personas mucho más leves con un cribaje universal, y no tenemos que olvidar que al menos un 30-35% de las personas con autismo van a necesitar ayudas continuadas y supervisión de 24 horas durante su vida. Y por lo tanto, tenemos que ver cómo repartimos también los recursos. Los recursos no son ilimitados y, por lo tanto, siempre que cambiemos una política de salud, tenemos que ir acompañados de los recursos necesarios y cómo se va a hacer, que esto es muy importante. No es uniforme tampoco la aplicación de los instrumentos de screening, y una de las cosas importantes es aquellos que no reciben un diagnóstico en infancia, no lo reciben hasta muy tarde, y muchos de ellos reciben muchos diagnósticos equivocados en que realmente tienen tratamientos también inadecuados. Por lo tanto, esto en cierta manera puede ser inevitable, pero lo que tenemos que asegurarnos es que a todos los niveles hay profesionales bien formados que realmente son capaces de diagnosticar y que los profesionales identifican los síntomas de autismo. A nivel de diagnóstico ha habido un avance muy importante en menores de 18 años. Yo creo que en Cataluña hay una buena prevalencia de diagnóstico, no así en tratamiento. Yo creo que no hay un modelo de tratamiento. Los criterios diagnósticos de salud, de atención precoz,
han sido diferentes, han utilizado muchos de ellos criterios diagnósticos de 0 a 3, tenían un diagnóstico en atención precoz, luego pasaban a CSMIC, cambiaban el diagnóstico, luego pasaban al CSM y cambiaban el diagnóstico, ¿no? Y decías, bueno, los padres también tienen que estar desesperados, es decir, los diagnósticos dependen de los recursos. Bueno, ahora tenemos la nueva edición del 0 a 5, donde incluye el autismo, y creo que es necesario que todos unifiquemos. Alguien que cumple criterios a los 2 años de TEA no va a salir del diagnóstico. Por otra parte, seguimos sin identificar las niñas de pequeñitas. Esto creo que está muy relacionado con un empeoramiento en su pronóstico, la falta de acceso a intervención temprana en niñas muy afectadas, que son adultas muy afectadas y que veías que claramente cumplían criterios de autismo en infancia, pero son sociales, te miran, y esa sociabilidad superficial enmascara para los profesionales la problemática. Por otra parte, decíamos un poco los autodiagnósticos y por otra parte, a todos los niveles hay problemas asociados en el diagnóstico de comorbilidad. Yo creo que la atención al autismo está parcheada, es decir, por una parte, ahora también proponemos todo lo que es la atención desde salud mental con profesionales formados en salud mental, no formados en autismo. Por otra parte, pues dentro de las asociaciones y muchos profesionales son formados en autismo y no en psicopatología. Yo creo que necesitamos hacer un esfuerzo de integración para que los profesionales estén formados para diagnosticar también la comorbilidad, pues que es otra de las problemáticas. Y por últimamente, pues la vía que llevamos, quizá a diferencia de otros lugares, es una vía más generalista, tanto en atención precoz como en salud mental. Yo pienso que se puede atender desde los diferentes recursos. También es verdad que en aquellos que no tienen comorbilidad tampoco está claro dónde se van a atender. Y eso también es importante. Atención primaria no tiene recursos para atender a aquellos que no tienen una comorbilidad. Por lo tanto, yo creo que hay problemas importantes dentro del modelo que tenemos que clarificar. Por eso necesitamos, como decía, un modelo interdisciplinar. El TEA nivel 3, en estos momentos en escuelas ordinarias, yo creo que sufre muchísimo. Yo creo que tenemos que reconsiderar lo que hacemos. Es decir, todos estamos por la integración, todos estamos para que las personas puedan convivir y no separarles, pero tendremos que desarrollar modelos donde las personas más afectadas puedan estar en ambientes tranquilos. Igual las escuelas de educación especial igual se tienen que reconvertir también en sitios mucho más intensivos también de educación. Los profesionales son los mejores formados y también podemos ver, no quizá de que vayas a educación especial y te quedes ahí, sino que vayas a educación especial y que haya un retorno dentro de lo que es a nivel ordinario. Y por otra parte, pues tenemos los servicios médicos que no están adaptados, sobre todo los hospitales. Educación, yo creo que ha hecho muchísimos esfuerzos cuando realmente vamos a otras comunidades autónomas, la cantidad de recursos que han desarrollado, a pesar de que nunca es suficiente, porque todos están, sobre todo menores de 18 años, con todas sus problemáticas en educación y también ellos, en cierta manera, están con una atención dentro de lo que es más general. Yo creo que también es importante ver los recursos, el número que hay y cómo se desarrollan recursos. Justicia, aquellos que no tienen un diagnóstico realmente son claramente abusados dentro del sistema de justicia. Y esto lo vemos diariamente. Es un colectivo que tiene que estar formado. Por otra parte, la curatela ha desaparecido
y en estos momentos estamos ya haciendo asesoramiento al juez sobre las ayudas que necesitan y con una falta de protección fragante para aquellos más funcionales que en cambio tienen muchas dificultades. Los servicios sociales también son esenciales a todas las edades. Las ayudas que estas familias necesitan, a veces te los encuentras a los 17 años, que no han recibido ninguna información para qué tipo de ayudas necesitan. Esto se debería ocurrir en el momento que alguien les detecta y les diagnostica. Y por otra parte necesitamos servicios mucho más de apoyo a nivel de las familias vulnerables. Nosotros que tenemos la planta de hospitalización, tenemos madres que están solas con 3 hijos con autismo, con una severa discapacidad y no tienen nadie que les ayude. Y no son infrecuentes, porque el autismo aumenta en las familias. Es importantísimo también que nos dirijamos a este colectivo y que veamos maneras de apoyos continuados a aquellos que tienen una gran vulnerabilidad. ¿Qué necesitamos? Y una de las cosas que veo es que el autismo no está resuelto en ningún sitio que vayas. En Canadá tiene una excelente atención temprana, pero luego pasan a salud mental y están igual que nosotros. En Inglaterra, pues no tiene una atención temprana, por ley, tiene mejor atención a adultos, no está resuelto. Lo único que ve resuelto es pequeñas comunidades que se organizan y se coordinan. Y yo creo que la única manera que podemos resolver la atención al autismo es si vamos dirigidos a pequeñas comunidades de 300.000, incluso Barcelona es un sitio en barrios, porque nadie va a poder resolver el autismo. Todos somos parte de ello. Necesitamos, cuando son adultos, residencias, necesitamos pisos para vivir, planes de trabajo. Nuestro hospital ahora ha empezado un plan de incorporación laboral al autismo. En el momento que tú trabajas para el autismo, la gente se vuelve sensible a él. Necesitamos actividades de tiempo libre, personas que diagnostican, escuelas concienciadas. Y la única manera es si desarrollamos planes locales también de apoyo social. Yo creo que la solución viene por piensa pequeño y haz grande. Y pienso que esta es un poco la dirección. Tenemos la estimación, tenemos los datos, tenemos también que quizá desarrollar hospitales adaptados para TEA, para comorbilidades de salud mental, tanto de adultos. Ahora la administración actual ha hecho un gran esfuerzo en desarrollar camas para sobre todo aquellos que tienen graves problemas de conducta. A nivel de investigación, yo creo que estamos en un momento que va a cambiar todo. Yo creo que la inteligencia artificial, la tecnología, y ya lo estamos viendo. Es decir, el gran problema de la investigación en autismo ha sido la heterogeneidad. La heterogeneidad de que todo lo que se encontraba no se replicaba. Actualmente pues tenemos la inteligencia artificial que es capaz de analizar miles de datos, datos de neuroimagen, de genética, clínicos, de proteínas, de aspectos hormonales, de muchísimas cosas en que esto va a reportar un cambio importante. Actualmente estamos en nuevos horizontes. Por ejemplo, hay el primer ensayo clínico en Estados Unidos con enfermedades monogénicas relacionadas con el autismo, el SANC3, que van para hacer una terapia génica. Todavía estamos en la primera fase para aquellos de nivel 3, evidentemente. Por otra parte, tenemos deficiencias también. Por ejemplo, el nivel 3 ha sido un grupo muy poco investigado y, en cambio, tenemos chavales que tienen grandes capacidades no verbales, aunque no tengan lenguaje. Ahora tenemos tecnología y necesitamos muchísima investigación para ver cómo le podemos dar a ellos competencias para que mejoren su comunicación. Las nuevas tecnologías lo están permitiendo, y todo lo que son la predicción de algoritmos a través de machine learning, que pueden darnos también aspectos de predicción. Este es el primer biomarcador también para autismo.
que lo ha desarrollado Amiclin y es que ya ha salido a la venta para procedimientos de screening, y hay un doble ciego que se ha realizado en Estados Unidos para niños entre 16 y 30 meses, con una buena sensibilidad mayor del 70%, que es lo que se recomienda, que es un 78%, y una especificidad del 85%. Y, como decíamos, pues la terapia génica está para este grupo muy afectado con enfermedades monogénicas. El reto en la actualidad pues es desarrollar sistemas de vigilancia epidemiológica, que sepamos los números, sepamos los cambios, sepamos lo que tenemos en cada territorio. Las instituciones públicas que reconozcan que el autismo va asociado a severidad. Hoy estaba mirando todo en las escuelas ordinarias de Cataluña, el trastorno o la alteración que tiene más prevalencia en las escuelas es el autismo, que tenía un 7%, comparado con todo lo que es la discapacidad, que es un 0,05 o un 0,9 discapacidad leve, que quizás es la más frecuente. Es decir, que tenemos que enfrentarnos que la cronicidad en salud mental está relacionado con casos de adultos que no se han detectado, que no responden a tratamientos y que las graves alteraciones de conducta están relacionadas. Las alteraciones de conducta no llegaban ni a un 1% dentro de lo que eran los planes en educación. Y solo ya para terminar, no sé cuánto, ya me he pasado algo, me parece, ¿no? ¿Cuánto me queda? ¿Me queda algo? Bueno, solo un poco voy a nombrar estudios para que veáis un poco dónde está el futuro. Este es un estudio que estamos en la planta de hospitalización de Mutua de Terrassa, que a través de biomarcadores, todos llevan una pulsera, donde son menores de 18 años con graves comorbilidades que no han respondido a tratamiento. Lo hacemos con NTT a través de una beca privada, y lo que estamos haciendo es, a través de biomarcadores e inteligencia artificial, desarrollar algoritmos de predicción de agresividad, de autolesiones y de acción suicida. Este es otro proyecto europeo que también, a través de inteligencia artificial, nosotros coordinamos un grupo que es el grupo de predicción de suicidios, una muestra entre 6 y 30 años, donde vamos recogiendo estudios de secuenciación de todo el genoma con medidas clínicas y medidas ambientales, también para desarrollar cuáles son los algoritmos de predicción, primero, de todo este tipo de autolesiones y de acción suicidia que está claramente relacionado con el suicidio. El otro área, la farmacogenética, ahora entra dentro de los servicios del CatSalut, y creo que es muy importante en el autismo que tengan acceso a pruebas de farmacogenética. Nosotros en Mutua de Terrassa y en IGAIN, en los que realmente primeras visitas en menores de 18 años, cuando ponemos un fármaco, lo ponemos con pruebas de farmacogenética. El autismo, lo que vemos es que tienen enormes efectos secundarios a los fármacos tradicionalmente tratados para la comorbilidad. No responden, prácticamente un 100% tienen efectos secundarios a los inhibidores selectivos de la recaptación de serotonina, que es la primera línea de tratamiento, y realmente es muy importante que veamos cuál es el fármaco que lo toleran y que no les produce efectos secundarios. Y luego la realidad virtual, en programas de tratamiento a nivel de cognición social son muy escasos. Este es un estudio que hemos ya publicado que a través de realidad virtual semi-inversiva con nuestros compañeros como Mariano Alcañiz, y es un programa para niños entre los 6 y 8 años, donde a través de realidad virtual pues vamos enseñando cómo reconocer emociones, cómo la perspectiva, ya para terminar os voy a poner este vídeo para que veáis un poco, y también teoría de mente de primer orden y de segundo orden. Y aquí terminaré. Uy, bueno, me parece. Bueno, ya voy a terminar ya, porque si no es muy... Y luego ya las prioridades del país, yo creo que es muy importante una ley para el autismo.
es una manera de proteger y de también que los profesionales cojan la responsabilidad también de la atención al autismo. Existen dos grandes colectivos, el grupo de TEA Severidad 1 con más habilidades y con comorbilidades y el grupo de nivel 3 con problemas de conducta, que son los que más problemas tienen también para recibir tratamientos correctos, y debemos estudiar estos dos grupos, sus necesidades y responderlos. Y yo pienso que es un derecho de que todas las personas con autismo puedan acceder a un diagnóstico y un tratamiento profesional con un mínimo de calidad, que en los niños pequeños puedan acceder a una detección y tratamiento precoz basado en evidencia, no en cualquier cosa, y con un número concreto de sesiones, y que yo creo que tenemos que contemplar el autismo desde una perspectiva especializada. Es la conciencia de todos hacia una sociedad que defiende el vulnerable. Y muchas gracias. Moltes gràcies, doctora Amaya Hervás, que ha fet un repàs sintètic, ha apuntat el que hem avançat, però també molts dèficits en molts àmbits, en els àmbits de la salut, de l'educació, el jurídic i molts reptes que tenim com a país. Quan hem començat l'acte, Cristian, hem vist en un vídeo què significa disposar de suports. Sí, però ens agradaria que aquests drets deixessin d'estar presents només en els vídeos o en els titulars dels mitjans de comunicació i en poguéssim gaudir en el nostre dia a dia. D'això en parlarem ara en una taula rodona. Doncs no hi veig clar. De moment, aquí no hi veig cap taula i encara menys rodona ni quadrada. Tens raó. Escolta'm, doncs, sembla que li canviem el nom, diguem-ne espai de debat i de reflexió. Això sí. Molt bé. Doncs un cop canviat el nom, sí que el que hem fet és triar un nom que sigui molt explícit del que parlarem ara. N'hem dit dels titulars a la realitat, què vol dir garantir suports al llarg de la vida. Doncs ens acompanyen en aquests moments Alicia Campos, dona neurodivergent i mare d'una persona amb autisme i TDAH. És directora de l'associació Asperger New Life, una entitat sense ànim de lucre que va néixer el 2017 a Barcelona per iniciativa d'un grup de familiars de joves diagnosticats d'autisme i síndrome d'Asperger. Posen atenció en la manca de recursos específics, sobretot en les dones, que són el col·lectiu més invisible. Endavant, Alicia, si et vols incorporar... Endavant, Alicia, si pots pujar. També convidem a pujar a l'escenari Susana Díaz, que és directora de la Fundació Friends, que ofereixen programes especialitzats d'orientació educativa, formació i inserció laboral. També fan tallers i acompanyament a les famílies. La Susana està vinculada a l'entitat des del 2016 i n'és la directora des del 2020. Endavant. També ens acompanya Natàlia Radó, directora de l'associació Espectre Autista Asperger Catalunya, que treballa donant eines, estratègies i recursos a les persones amb autisme. L'entitat va néixer de la unió de 8 famílies de joves amb síndrome d'Asperger per donar suport terapèutic i espais d'odi educatiu. La Natàlia hi va arribar el 2010 com a voluntària en les activitats d'estiu. El 2017 va deixar la seva feina a l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres i va començar a l'associació i des del 2018 n'és la directora. Endavant. També ens plau que participi en aquest espai José Segundo, director general de Specialistern Espanya. Aquesta empresa potencia el talent de persones neurodivergents en el món del treball i assessoren també les empreses a ser més inclusives i a crear equips amb diversitat. Han creat més de 1.000 oportunitats laborals per a persones autistes. Treballen, per exemple, a la Casa Batlló, on persones amb autisme, TDA i dislèxia atenen els visitants o els clients de la botiga de l'emblemàtic edifici del Passeig de Gràcia. Endavant, José. I
I també convidem a pujar a l'escenari Susi Cordón, directora d'Aprenem Autisme, entitat que porta 20 anys donant suport a famílies amb fills i filles amb autisme i reivindicant els seus drets. La Susi té una llarga trajectòria professional en el sector de la discapacitat intel·lectual i del desenvolupament. Endavant, Susi! Bé, doncs tenim aquí els responsables de 5 entitats molt representatives, amb molta experiència, amb molt bagatge, amb una trajectòria molt sòlida. Per tant, no m'equivoco si dic que començarem ara un debat, un espai de reflexió, no una taula rodona, un espai de reflexió que serà segur molt interessant. Podem convenir que avui hem avançat en el diagnòstic, que hi ha més sensibilització social, que hi ha més coneixement, que hi ha també més formació, però això no s'ha traduït, i ho hem vist, en garanties perquè les persones en autisme puguin gaudir de la seva vida de forma plena en molts dels seus àmbits. La manca de reconeixement oficial com a col·lectiu fa que no es tinguin en compte les especificitats de l'autisme i això impedeix en molts casos que es puguin oferir els suports que són adequats i necessaris. En primer lloc, Susi Cordón, què és el que li passa a una família quan no disposa dels suports necessaris? Bueno, jo crec que parlar després de la doctora Arbas és una mica complicat perquè ja ha donat algunes pistes i aquí volia traslladar el meu agraïment a les autoritats i a la doctora Arbas i als meus companys de batalla que dia a dia ens enfrontem en situacions bastant complicades. Bueno, quan una família té un fill amb autisme o autista, moltes de vosaltres ja ho sabeu, d'alguna manera necessita una sèrie de suports addicionals, que ja ho ha comentat la doctora Arbas, que té a veure amb informació sobre recursos i serveis, prestacions econòmiques i un acompanyament especialitzat, ja sigui a nivell emocional o psicològic, tant per ella com pel seu propi fill. De fet, hi ha autors que diuen que si les famílies tenen aquests suports, l'autisme no té per què ser el tema central o la major preocupació de la família, però malauradament aquests suports no estan garantits en cap moment. Hi ha sobrecàrrega, estrès parental, depressió, fatiga crònica, especialment amb el gènere femení, perquè com molts sabeu cau especialment en el rol de les dones. Però jo avui no vull parlar de suports, m'agradaria fer un gir i m'agradaria parlar una mica que quan una família té un fill amb autisme acaba prenent consciència de que diguéssim que la societat no està preparada per persones autistes. Bueno, realment no està preparada per ningú que surti de la norma. I llavors les famílies inicien una cursa de fons, o així ho traslladen. Han de lluitar per portar el seu fill a l'escola de barri, han de lluitar per suports que necessiten, han de lluitar quan decideixen una escola d'educació especial transparència per veure com s'assignen les places, no poden accedir a tots els serveis de salut, una mica un resum del que ha traslladat la doctora Arbas. I massa sovint reben missatges com no encaixa, no pot, no sabrà, traslladant un pronòstic negatiu del que pot arribar a desenvolupar-se el seu fill a la societat. I llavors, no només la família pateix la manca de suports, sinó que la família pateix aquest patiment addicional que afegeix al sistema. I aquest patiment que podria ser evitable. De fet, hi ha estudis que demostren que la qualitat de vida de les famílies també depèn del tipus de relació que estableix amb els professionals. I, per tant, tenim molta responsabilitat els que acompanyem a les famílies. Llavors, a vegades el desgast no és únicament pels suports, és per aquest patiment que podria ser evitable, i us trasllado alguns exemples. En l'àmbit d'educació, que habitualment està abocada a tots, el debat, malauradament, se'n centra en l'educació inclusiva i no es centra en altres aspectes més estructurals, que té a veure amb els plans docents, amb les metodologies que s'estableixen, amb la dotació de recursos, amb els perfils professionals. Seguim mantenint el mateix sistema, però de diversitat us tinc de dir que és la nova realitat. I, per tant, potser ens hem de plantejar formes d'educar diferent. I ens quedem més en un debat de si tu entres o no dins del sistema. El diagnòstic que s'enredareix també és un patiment addicional. La mitjana està en els 8 anys. Són 8 anys en què les famílies podrien estar fent coses per acompanyar el seu infant, el seu fill, en aquest cas. I quan són adults, aquests suports desapareixen. Les dades de la doctora Arbas són bastant contundents. I ja, no per últim, crec que és de les coses més gruixudes que crec que ens estem trobant, almenys com a directors, és que la poca transparència de l'administració i la falta de criteris comuns.
I això té un impacte directe amb les famílies. Actualment es prenen decisions de canvis de protocols, de circuits, de models d'intervenció. Ara es parla d'un model esglaonat d'atenció a l'autisme. Això que ha suposat que famílies que estan esperant anar als CESMICs acaben anant als CAPs de salut i els CAPs de salut no tenen informació que han d'acabar tenint. Els autismes no greus, que todavía a dia d'avui no sabem què vol dir això. Per tant, aquests criteris tenen un impacte directe en les famílies. Per una altra banda, hem de ser honestos. Moltes vegades potser no tenim totes les respostes i no ho sabem, però hi ha experts que sí ho saben i potser els hem d'escoltar. Necessitem lideratge, necessitem una aposta de país i una mesura i un pressupost perquè ens pugui, d'alguna manera, poder avançar amb aquesta millora. Natàlia, en salut mental, què és el primer que falla a partir dels 18 anys? La Susi comentava que la mitjana del diagnòstic és 8 anys, no? La realitat que ens trobem a l'associació és que cada cop més tenim una llista d'espera eterna de persones que són majors de 35-40 anys que venen a buscar respostes si el seu malestar es podria comprendre des de la part del diagnòstic d'autisme. Llavors, ja no estan al sistema, per tant no estan a les dades que comentava la doctora Arbas. Sí, ens trobem que sempre que hi ha un canvi de CDIAP a CESMIC i de CESMIC a CESMA, sembla com si les dades de les persones van desapareixent, però més hi ha situacions com el que diem, si la persona arriba als 18 anys i arriba a la universitat, té un diagnòstic d'autisme, sembla com si t'haig de reduir el grau de discapacitat o t'haig de reduir l'atenció als centres com seria un CESMA perquè no estàs tan greu. Quan veiem que al final, si no hi ha aquesta atenció regular i acompanyament llarg de la vida, el que fa és que la persona s'agreugi i estigui pitjor. Llavors, ens arriben moltes persones adultes que el gran problema no és l'autisme, sinó és el tema de salut mental i crec que les entitats a vegades no som el recurs necessari. I volia comentar dues coses. Una és que ens trobem molts casos de persones que arriben al CESMA perquè han tingut un episodi d'ansietat o una depressió i a partir d'allà potser el psicòleg o la persona que l'atén diu «Ostres, hi ha uns trets que es podien comprendre des de l'autisme, però no tenim la instrumentalització per poder fer un bon diagnòstic». I de sobte vas veient correus que et van posant «Soc el psicòleg de tal lloc, m'ha enviat, m'ha recomanat a vosaltres». I el que estan fent és saturar les entitats que amb molt bona voluntat i es van formant per poder acompanyar, però a vegades no som el recurs necessari. I la situació va activant, i des de Drets Socials comentaven el tema del pressupost del 2023 i això ens està afectant molt a les entitats, moltíssim, perquè veiem que al final tenim la responsabilitat a nivell de sistema que nosaltres no hem escollit i que de vegades no podem tornar un altre cop en el sistema que pertoca. Llavors és molt preocupant. I l'altre, recullo també una cosa que ha comentat la doctora Arbas, i era la trajectòria de les famílies en buscar les respostes i el desgast de quan arriben a l'associació i fan un per fi. I és molt desesperant perquè han utilitzat molts recursos, molt tractament que no tocava i la persona acostuma a estar, o la família, amb una lluita i una batalla de buscant cap on haig d'anar per poder trobar aquestes respostes que a vegades hi ha un desgast que els hi porta i els hi passa factura. Llavors, tenim un repte molt gran, sobretot amb el que són majors d'edat i amb el que nosaltres vivim de la realitat, que no estan amb altres necessitats de suport, sinó més des de la part de salut mental, i de persones amb menys necessitats de suport des de l'autisme, però que no podem pensar que són casos lleus. Susana, vosaltres a FREMS oferiu orientació i formació per a la inserció laboral. Ja hem vist que falla alguna cosa. En l'educació postobligatòria hi ha mancances. Què és el que falla? Aviam, moltes vegades el pas a la postobligatòria és com un abisme per les famílies. Potser venen d'uns itineraris més o menys establerts, una mica com estan més marcats, però arriba la postobligatòria i hi ha la por de si el centre educatiu que he triat o els estudis que vol fer el meu fill-filla o la persona mateix que tria, doncs probablement els professionals o bé hi ha por que no estiguin formats, hi ha por que no siguin flexibles, no coneixin el trastorn i llavors és una dificultat afegida en tot aquest camí. És com un abisme, a vegades els hi costa triar i decidir on anar. Llavors, és evident que si després de l'educació no hi ha una educació, si aquesta educació secundària es trunca, les possibilitats i les oportunitats d'inserció laboral, desenvolupament autònom de la persona, es veuen molt malmeses. No es pot garantir
un accés a un món laboral aprofitant tot el potencial de la persona, perquè si no hi ha uns bons estudis de secundària això no es pot accedir, i a banda també que, una mica com s'ha comentat aquí, a nivell de... és una edat molt crítica, l'edat de l'adolescència, del pas a l'adultesa, és una edat complicada per tothom i en aquest context també és difícil. Llavors s'afegeixen problemes de salut mental. Si un no troba el lloc on poder estudiar, on poder fer el canvi de primària, secundària o postobligatòria, doncs la salut mental empitjora, i si empitjora la salut mental, empitjora tota la manifestació de l'autisme. José, ¿qué necesita una persona autista para no quedar fuera del circuito laboral? Bueno, a ver, primero de todo me gustaría destacar que actualmente en Cataluña no tenemos un censo de tasa de desempleo. No podemos saber cuántas personas están empleadas, cuántas desempleadas. Nos atendemos a las tasas que hay en Reino Unido y en Estados Unidos, que hablan de un 80 y un 90% de personas autistas están desempleadas. Es una de las condiciones que mayor tasa de desempleo tiene. Después de esto, para decir, ¿qué necesita una persona? Pues por un lado, para mí hay un aspecto que es previo, que son todo lo que son las formaciones prelaborales, que tienen que ser especializadas, que tienen que ser individualizadas. Aquí Susana lo apuntaba. Después tiene que haber un acompañamiento, evidentemente, para la entrada en el mundo laboral y tienen que haber apoyos aquí. Y luego ya nos vamos a una segunda esfera que sería la que está en la sociedad, que serían empresas o centros especiales de empleo, como Casa Batlló o como Quatre Casas, que quieren contratar a personas autistas. Necesitamos muchas más empresas, pero aquí lo que necesitamos es que esas empresas estén sensibilizadas, estén formadas y quieran hacer ajustes razonables para que esas personas puedan tener una carrera profesional. Yo creo que tenemos que ser conscientes que las personas autistas, tanto en lo prelaboral como en lo laboral, van a necesitar unos apoyos continuados. Y para mí una cosa que es vital es encontrar oportunidades laborales que estén ajustadas a las capacidades que tiene la persona. Y por acabar, lo que sí que me gustaría acabar con un poco de optimismo, es decir, y una de las cosas que sabemos es las personas autistas pueden trabajar, lo están demostrando, pueden trabajar muy bien en diferentes sectores, pero es verdad que es, diría, complejo o hay que invertir en ello. Para mí aquí necesitamos más inversión para poder escalar proyectos, para poder hacer más acciones formativas y eso sería todo. ¿Vale? No, perdón, y por acabar esa inversión se va a ver que econòmicament i socialment està demostrat que tiene impacto i que va a beneficiar-nos a tots. Gràcies, José. Alicia, abans m'ha explicat que vosaltres poseu el focus en la perspectiva de gènere en les dones perquè és una part moltes vegades invisibilitzada i crec que se n'ha fet referència, la doctora Hervás també n'ha fet referència. Des de la vostra experiència, què és el que falla i què és el que no es té en compte? Bueno, todo lo que ha dicho la doctora Hervás es así, tal cual, y en las entidades, en la nuestra, por ejemplo, recibimos demandas diarias 5, 6, 7 mujeres, mujeres que vienen destrozadas, mujeres que vienen con unos problemas no solo de salud mental, físicos, orgánicos, bestiales, en situaciones de gran precariedad, muchas pierden su trabajo. Entonces, en primer lugar, como ya se ha dicho, faltan profesionales en la sanidad pública especializados ya en autismo, pero es que en autismo en femenino ya es cero. Entonces, para colmo, se diagnostican, como ha dicho también la doctora Hervás, de forma errónea. Es decir, vienen con diagnósticos de trastornos de personalidad, trastornos de conducta alimentaria, trastornos bipolares, etc. En algunos casos así es, pero en muchos casos no es así. Encima, medicadas hasta arriba. Con lo cual, es decir, una salud deplorable. Entonces, otro de los colmos, diagnóstico, que implica todo hay que pagarlo, todo. Diagnósticos que son muy caros.
pueden 700, 800 euros. Tiene que salir del bolsillo de las familias, o en este caso que estoy hablando de mujeres, de las mujeres, pero para colmo, una vez tienes un diagnóstico realizado en un centro privado, por ejemplo en Igaín, ¿no? O en una asociación en donde hay profesionales altamente especializados y formados, para colmo tú vas a un centro de salud mental y te dice el profesional de turno que este diagnóstico, ¿dónde vas con este diagnóstico? Sobre todo pasa en mujeres con diagnóstico de autismo de nivel 1 o nivel 2 sin discapacidad intelectual. Es totalmente invalidado. Eso ya es el colmo de los colmos. El equipo de valoración de la discapacidad, ¿qué hace? En este caso, tampoco. Es decir, te invalidan también. Otro tema importante también es que hay muy poco conocimiento por parte de los profesionales sanitarios, de la sanidad pública, también dentro del colectivo. Creo que nos hemos de formar mucho más. Se habla de comorbilidad mental, pero no se habla de comorbilidad orgánica. Y ya hay estudios que dejan claro que, sobre todo en mujeres, hay patologías genéticamente asociadas al autismo, como es la fibromialgia, el síndrome de fatiga crónica, el síndrome de sensibilidad química múltiple, que no es causado por factores psicológicos, es orgánico, puro y duro. Y bueno, hay mucho desconocimiento. Es muy importante que haya una formación y una especialización. Fet un diagnòstic i tots, excepte el José en la part final, que ha posat una mica d'optimisme, doncs crec que no podem ser molt optimistes, perquè hem vist que esteu relatant i esteu detallant moltes deficiències i les esteu aterrant molt, les esteu concretant molt i això està bé, però ens agradaria també posar-hi solucions. Us adreço una pregunta que és idèntica per a tothom i qui vulgui l'aneu responent. Què hauria de garantir el sistema públic i quin paper hauria de tenir el tercer sector en l'atenció de les persones amb autisme? La doctora Hervàs abans parlava de posar el focus potser en plans locals i concrets i en el que intervingui molta gent per poder-ho solucionar. Però bé, de què se n'hauria d'ocupar el sistema públic i les entitats i el tercer sector, de què se n'hauria de fer càrrec? Qui vulgui. Bueno, nosaltres no anirem en contra del que ha dit la doctora Hervàs, i és una mica reforçar el que ella ja ha traslladat. Per nosaltres ens falta un reconeixement específic de l'autisme. Necessitem dades per poder prendre decisions. I actualment l'autisme, si busqueu, no està en cap base de dades. IDESCAT està dins dels trastorns del neurodesenvolupament quan estem arribant quasi al 2% de la població. I volem circuits clars i protocols d'actuació. Bueno, si tenim dades, ens permetrà això, no? Per una altra banda, volem una mesura de govern. Està el Pacte Nacional de Salut Mental, està el Pacte Nacional de Discapacitat, volem el Pacte Nacional d'Atenció a les Persones amb Autisme. I així també aplicar els recursos que es necessitin. I després garantir la continuïtat dels suports. Som conscients que l'espectre abarca molta població, però podem fer un pla de mínims i començar per aquells perfils que estan patint més, que també és el que ha comentat la doctora Hervàs, els grau 3 amb greus trastorns de conducta que estan a casa amb famílies que no estan rebent suports i amb grau perfil que ha comentat la Natàlia, grau 1 a gran patiment emocional. Comencem per aquí. A nivell del tercer sector, nosaltres creiem que podem aportar la nostra expertesa. Ens hem de dedicar a fer prevenció i treball en xarxa comunitària, allò que se'ns dona molt bé també, i acompanyar i ajudar a implementar bones pràctiques. En cap cas penso, i això és molt personal i aquí ho trasllado, ja que no m'escucha nadie, que hem d'atendre la urgència social. No és la nostra competència. Primer, perquè tenim un finançament bastant irregular i segon, perquè no podem garantir els drets ni la continuïtat. Per tant, crec que les entitats hem d'acompanyar en el com i l'administració ha de garantir el què. Endavant, algú altre que... Crec que ho ha dit tot, estic completament d'acord. Por si me lo he apuntado todo. Ja. No, és veritat que és això, que participem en totes les taules on ens conviden a elaborar plans i la part teòrica la tenim molt clara, però ens falta
doncs, els recursos. Parlaven dels pressupostos del 2023, doncs sí, és un problema. Hi ha un pla d'atenció a les persones amb l'espectre per donar-li continuïtat en el que comentava també el pla esglaonat, seguint una mica o replicant el pla que es va fer en el seu moment per trastorns de conducta alimentària, on no està dotat ni d'un pressupost ni hi ha una calendarització amb timings de cada una de les accions. Per tant, estem perduts i no podem agafar-nos a un tros de paper perquè això està fet. Perquè hauria de ser el punt de partida de tot, on nosaltres poguéssim anar de la mà amb l'administració. Vull dir, són molt conscients que ens necessiten i nosaltres els necessitem a ells, doncs hem de poder treballar conjuntament, però arremangar-nos ja, perquè portem ja molts anys, i és el que diem, això el que s'està fent és tibant a les entitats i no sabem fins quan. Però no volia afegir massa cosa més perquè crec que ha quedat perfecte. Si quieres ser optimista. No voy a ser optimista. No, pero quizá por dar un prisma a lo mejor más desde la edad adulta o desde el trabajo, para mí hay acciones que son claramente necesarias. Es decir, una es el establecimiento de un censo. Lo que comentábamos, saber cuántas personas están trabajando, cuántas mantienen el trabajo y cuántas no están trabajando. Y eso nos va a permitir poder hacer mejores políticas y tomar mejores acciones. Hay una cosa que es vital, y la comentaba Susi. El autismo tiene que estar reconocido. No tiene ningún sentido. Estamos entre la salud mental, la discapacidad intelectual, y eso impacta directamente en los apoyos, en los recursos que le dan a la persona. Y a nivel laboral creo que el sistema público debería pensar un poco en asegurar un marco estable de apoyos continuados, no depender de apoyos puntuales o de recursos, proyectos puntuales, de subvenciones limitadas, y pensar en programas que acompañen en esa transición al mundo laboral. Y encajando con el tema del tercer sector, creo que el tercer sector puede apoyar mucho y puede ayudar mucho y tiene conocimiento y puede ayudar a crear esas políticas públicas y a complementar allá donde no llegue el sistema público. Pero creo que se puede ir de la mano, creo que debemos ir de la mano y creo que debemos trabajar por generar muchas más oportunidades. Jo volia fer l'èmfasi també en el tema educatiu, perquè evidentment és una etapa molt difícil i ara que estem amb reivindicacions del sistema educatiu, posar també la banya en això, amb la diversitat de les aules, amb facilitar la postobligatòria, el que dèiem, perquè sense una educació accessible i que desenvolupi tot el potencial de la persona, aquesta persona no podrà ser autònoma, no podrà exercir els seus drets, es condemna la persona a un aïllament social, es condemna la persona a una salut mental cronificada i també és superimportant això, només això. Yo creo que lo de la ley que ha dicho la doctora Hervás es fundamental. Se piensa mucho, o sea, si no tenemos datos de la base, no podemos hacer nada, pero es que ya hablando de futuro, vamos a ser muchos, ¿no? Y quizás cuando seamos muchos, la administración pública nos oiga, ¿no? Pero no hay un estudio, ¿no?, por ejemplo, de todo lo que es vida independiente. No hay nada. Todos estos adultos que necesitan apoyos y que están aquí a la vuelta de la esquina, ¿dónde van a estar? Yo me lo pregunto cada día. ¿Qué va a pasar? No hay nada previsto. Y no es ser pesimista, es ser realista. Estamos totalmente abandonados. Abandonados es la palabra. Es la realidad. Guste o no guste, es la verdad. Y las asociaciones, las entidades, somos de las pocas, prácticamente las únicas, somos las plataformas que unen a personas autistas, neurodivergentes, familias, seres queridos, profesionales, vocacionales, los que son. Somos prácticamente las únicas que elevamos, ¿no?, todo eso. Y hacemos lo que podemos, con mucho esfuerzo, sacrificio, voluntariedad muchas veces. Però això agota. Cristian, et deixo fer l'última pregunta. Sí, i una última pregunta, també adreçada a tothom. Quines mesures d'aplicació immediata li demanaríeu al govern per passar dels titulars a la realitat?
Si podeu en brevetat i coses concretes. Bueno, la cosa concreta per mi, els 12 mesos, crec que és una demanda que no podem dir més alt, que són dades per decidir. No volem suport sense pensar. Això està passant en educació. S'estan invertint suports i per què no està tenint cap efecte? Per què se segueix demanant més? Doncs anem a ficar una miqueta d'ordre, anem a veure quina prevalència hi ha a Catalunya, anem a veure quins perfils autistes hi ha a Catalunya i a partir d'aquí establir un ordre i una prioritat. No volem més respostes parcials, ni planes, ni planecitos aislados, ni manca de coordinació entre departaments. Estem farts que Educació faci una cosa, que Drets Socials faci una altra i que Salut faci una altra i veure el patiment continuat de les famílies i de les persones. Anem a posar una mica d'ordre en tot això per dimensionar, prioritzar i assignar recursos. José. Yo volvería un poco al reconocimiento del autismo como entidad para no estar a caballo entre salud mental y discapacidad intelectual. Y eso nos ayudaría a tomar mejores decisiones. Sí, i sobretot que vagin acompanyats de recursos, perquè és que si no, no podem subsistir amb unes subvencions per projectes que ara hi són o no hi són. Vull dir, al final, encara que siguem entitats, tenim professionals que estem complint com si fóssim una empresa, per tant, tenim unes obligacions empresarials, i tot sota el conveni, amb tot el que implica a nivell d'impostos. Llavors, agrairíem que si hem de poder treballar de la mà, hi hagi com una continuïtat també en la part de recursos i es busqui la fórmula. Em sumo a les reivindicacions i potser afegeixo un punt que seria la formació, garantir formació experta a tots aquells professionals que estem a l'atenció directa, tant sigui en el sector social com a les escoles, com als centres sanitaris, perquè es pugui atendre millor les persones amb autisme. Yo creo que, aparte del tema de la administración pública, creo que es fundamental un cambio de mirada y de enfoque. Se ha hablado mucho del paradigma de la neurodiversidad, pero no se aplica para nada. Es decir, el lema de nada sobre nosotros sin nosotros. Hay mucha parafernalia, el día 2 del Mundial de Concienciación del Autismo, mucha parafernalia, pero en el día a día no se está contando en los planes de actuación con las personas autistas. Realmente no se está contando, ni con sus familiares, no se está contando. Queda mucho en el paripé. Entonces estamos cansados de tanto paripé y necesitamos realidades auténticas. Y también necesitamos, yo pienso, un enfoque neuroafirmativo. No trabajar desde la carencia, sino que las personas autistas tienen mucho que hacer, que decir y aportar a la sociedad. A mí, por ejemplo, no me gusta que se hable de inclusión ni de integración, sino de convivencia. Basta ya de hablar de inclusión y de integración. Ni tenemos que ser incluidos, ni tenemos que ser integrados. Formamos parte de la comunidad y tenemos mucho que aportar, pero necesitamos ajustes. Y eso no se nos está dando en ningún lugar, partiendo de cuando sales de aquí a la calle. No hay ajustes en nada. Ens prenem aquests ajustos i aquestes mesures per aconseguir el que tu deies, la convivència, que és el repte que tenim tots. Us agraeixo que hagueu sigut tan concrets, s'han posat moltes coses sobre la taula i espero que qui hagi de prendre nota ho hagi pres per poder passar dels titulars a la realitat. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Els drets no s'exerceixen amb paraules, sinó amb accions. Parlem de situacions on el dret és reconegut, però l'exercici és negat amb excuses com aquestes. El millor per ella és que es quedi a casa a dinar amb la mama. Per a ella no, l'equip no està preparat per a persones com ella. Potser, no sé, estudiar alguna cosa més adient per tu... Ostres, no em diguis. Et sap greu, però la quota de personal amb discapacitat ja la tenim coberta. Però vindrà sol? Deixa't d'excuses i no em toquis els drets. Bé, Cristiana, arribem a un dels moments més importants d'aquest acte institucional. És la lectura del manifest en motiu del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Aquest any els encarregats de llegir el manifest són Alejandra da Silva, dona amb autisme amb diagnòstic tardà i mare d'un fill neurodivergent.
També és membre de la Junta d'Aprenem Autisme. Ja els tenim aquí, també el Pablo Hernández, persona autista, estudia un itinerari formatiu específic de cura d'animals i espais verds i també és soci d'Aprenem Autisme. Endavant, quan vulgueu. Adelante. Bona tarda. Manifest. Connecta't a l'autisme 2026. 20 anys després, dels titulars a la realitat. Amb motiu del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme, fem una crida clara. Prou titulars. Drets exercits amb garanties. En aquests anys s'ha avançat en visibilitat, detecció i diagnòstic. Però l'autisme acompanya tota la vida i els suports no arriben amb la mateixa continuïtat ni amb les mateixes garanties en totes les etapes vitals. Això es fa especialment evident quan les persones autistes creixen i es fan adultes. És aleshores quan molts serveis es redueixen o desapareixen i les persones autistes i les famílies es queden massa soles. Per això, com a col·lectiu, demanem una mesura de govern amb una estratègia transversal, sostinguda i avaluable, perquè els drets es puguin exercir amb equitat al llarg de tota la vida. El que demanem, mínims per començar ja. 1. Dades i monitorització de l'autisme. Necessitem dades clares. Quantes persones som? Quines necessitats hi ha? I què passa a cada etapa? Si no ho sabem, no es pot planificar ni garantir res. 2. Reconeixement administratiu específic de l'autisme, perquè hi hagi circuits clars i recursos assignats i perquè els suports no queden dispersos ni depenguin del territori on vivim. 3. Suports i serveis garantits al llarg de la vida. Els suports i serveis no poden desaparèixer en funció de l'etapa de vida d'una persona autista. Cal continuïtat en la vida adulta, salut mental, educació, formació, feina, habitatge, autonomia i participació comunitària. 4. Coordinació real entre serveis. Salut, educació, treball i serveis socials han de treballar de manera coordinada, amb circuits i protocols clars d'actuació compartits per tot el sistema. 5. Professionals formats i bones pràctiques. L'autisme no és una moda, no tot s'hi val. Cal formació continuada, amb lideratge expert i respostes de qualitat, ajustades a cada persona i família i amb criteris comuns. 6. Suports i recursos per a tota la diversitat de l'espectre, especialment per a qui necessita més ajuda. Les persones amb necessitats de suport elevades i les seves famílies no poden sostenir soles situacions complexes. El sistema ha de garantir recursos, continuïtat i respostes especialitzades. 7. Participació real del col·lectiu. Persones autistes, famílies i tercer sector han de formar part de les decisions. Res sobre nosaltres sense nosaltres. El compromís que reclamem. Això no va només de sensibilització, va de decisions, de respostes reals, de recursos i de resultats que es puguin comprovar. Perquè quan el sistema arriba tard, les situacions s'agreugen, el patiment creix i el cost humà i social és alt. I aquesta manca de resposta acaba incrementant la pressió sobre els serveis públics. No és màgia, són suports. Què t'ha semblat, Cristian? I has vist el Pablo, quina veu radiofònica i quina dicció? Sí. Li anava a proposar que canviï l'IFE i el faci de ràdio,
Doncs estaria bé, sí, a la ràdio. Escolta'm, això ara sí que s'acaba ja. Volem tancar aquest acte d'una manera especial i per això necessitem la vostra col·laboració. Abans, però, deixeu-nos agrair la participació de tothom que ha fet possible aquest acte i la col·laboració de 4 cases, de Finques Amat, el RAC, molt bé, Fundació 11 i l'Ajuntament de Barcelona. I l'Ajuntament de Barcelona per la participació en els actes inclosos aquest any en el programa de la campanya Connecta't a l'autisme. El 2 d'abril veureu molts edificis que s'il·luminen de blau. Formen part de la campanya internacional Light It Up Blue. Us recordem que al llarg d'aquest mes d'abril s'han organitzat activitats de tot tipus, de lleure, esportives, culturals, que podeu consultar al web connectatalautisme.org, on trobareu també un dossier amb propostes de sensibilització sobre l'autisme. Ja he vist que l'11 d'abril hi ha una jornada al Tibidabo, el dia 12 fan l'Indoor Jumping Club... Ja veig que t'has apuntat les activitats només les més emocionants, Escolta'm, doncs, ara que dius això, també volem posar una mica d'emoció en el comiat d'aquest acte. Emoció? Què vols dir? Doncs vull dir que m'agradaria acabar d'una forma especial. A l'entrada us han facilitat això, que és un infinit. Tu saps què vol dir això? Què és l'infinit? Quin significat té? Sí, significa que l'autisme és una condició i que dintre d'aquesta condició hi ha una infinitat i diversitat de situacions. Molt bé, doncs és això. Ara, us dèiem, necessitem la vostra col·laboració. Us demanem que us poseu dempeus i que mostreu aquest símbol mentre ens faran una foto de grup. Per tant, ara ens posem a les ordres del fotògraf i que ell ens indiqui què vol fer. El tens al revés, el que té el vint boca abajo. Sobretot, que tothom la tingui del dret. Tu i jo, Cristian, ens posem aquí també que ens puguin fer la foto. Sí. Sí. Podria veure com tu veus. Podria ser... Doncs amb aquesta foto tanquem l'acte institucional del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Us desitgem a tots vosaltres un feliç 2 d'abril. Un feliç... Encara que costi saber el que penso, amago somriures rere el meu cor. Mira'm els ulls si vols parlar. Guardo converses a les mans. Pots fer silenci al caminar. Si vols t'ensenyo a somiar. I encara que costi